Ahora es Alicia, ¿qué? ¿Cómo está el gatet? Ay, pues mira, pobre, està malet, s'està recuperant, però bueno, jo com tots els matins ve a veure'm quan jo des de juny li faig unes conetes i ja per lo menos pareix que se vagi animant un poquet. Jo la meua, tots els matins, hasta que no li feré jo un poquet l'esqueneta ni res, jo no puc ni moure de casa. Ay, claro, és que l'únic que necessiten, pobret, és cariño, no? Sí, sí, i mira que la meua és pobilla, perquè podries tindre molts animals, però només tinc a la meua, i ella, pobreta, se queixa, però està molt ben cuidat. Sí, el meu Blair també és un pobillo. Encara que tingues gossos que se porten molt bé i es faig molt de cada tots, ell pareix que sigui el més pobillo de tots. Alicia i Eric són de Cabanes, a la comarca de la Plana Alta. Els cabanyuts i cabanyudes fan la tercera persona del present d'indicatiu i de subjuntiu en E. Vage, queixe, sigue, millore, reaccione, fan conetes als seus gats, que són pobillos, és a dir, com fills únics. I els fan també sinogues o cosinogues. Vale, pues no res, Alicia. A veure com que fa el teu gat i a veure si se millore, no? Sí, ara quan arribi a casa li faré unes cigolletes a veure com reaccione. Sí, que a ell li agraden les cosinogues, veritat. Moltíssim.